Avui Rodamón mos han desplaçat fins a Porreres per viure la novena Diada Ecològica. Nosaltres, amb aquest grup musical format per alumnes de la cooperativa musical Artisons, començam Rodamón, a Porreres, novena Diada Ecològica. I per saber un poquet de què va, què és, què hi ha, a cap on va aquesta Diada Ecològica, qui millor que el president d'APAEMA, l'associació que l'organitza, Mateu Ginart, un montuiré. Però bé, crec que APAEMA té la seu a Porreres, sí. És un poc itinerant. No, la seu en aquest moment és a Porreres. Abans, en el començament, la teníem en el centre Bedinca, però per qüestió de readequació que va fer la conselleria, vàrem haver de moure'n molts i vàrem ser acollits d'una manera molt generosa per part de l'Ajuntament de Porreres i molt va cedir a nosaltres, a APAEMA, a l'Associació de Varietats Locals i en el Consell Regulador d'Agricultura Ecològica, uns locals perquè els poguéssim aprofitar. Ja des dels orígens, però, la Diada Ecològica l'havíem organitzada a Porreres, per tant, Porreres mos va tornar amb escreix aquest fet d'haver organitzat la diada aquí. Per cert, què vol dir APAEMA? Anem a desxifrar-ho. Associació de Productors d'Agricultura Ecològica de Mallorca. I demanem, Mateu, com va néixer aquesta diada i quan? Bueno, la diada va néixer com una necessitat de posar en contacte els productors. D'aquí ve el nom de diada, no fira, sinó diada. És una trobada d'intercanvi, de coneixement, de saber qui som. I els primers anys se va fer la Montición de Porreres. Era una cosa més, diríem, intern, més interior, entre la gent més dels productors, la gent que coneixia més l'agricultura ecològica. Fins que ara crec que ja és la quarta que feim al mig del poble de Porreres. Això dona opció a més participació de gent, dona més visibilitat a la diada. I, a més, no només hi participa l'agricultor. No, avui no, és una diada d'agricultura ecològica. Avui pot venir des de... Tenim un restaurant. Un restaurant a Ginebró, com tenim transformadors, com tenim comercialitzadors, és a dir, una botiga, com tenim distribuïdors que poden assistir. L'únic que passa és que han de tenir l'aval d'agricultura ecològica. Per participar en aquesta diada han de tenir l'aval del Consell Regulador. És la condició bàsica. Després d'aquests 9 anys, Mateu, estava aconseguint l'objectiu que volíeu quan començàreu? Bé, jo crec que si miram un poc la diada i la participació de la gent, jo crec que se veu. Sí que he de dir que l'esforç que feim nosaltres, pues, el volum d'organització és costós i l'administració hem de dir que no creu molt, o aquesta administració actual no creu molt en l'agricultura ecològica. Evidentment no xerra de l'administració municipal. No, l'administració municipal, evidentment no, però l'administració competent en agricultura ecològica no hi creu abastament. I jo crec que la demanda de l'agricultura ecològica crec que està per damunt la capacitat que tenim de respondre en aquesta demanda. I això... Ara qualcú, Mateu, qualque consumidor més diria sí, jo voldria comprar, però és que és molt car. Què li poden dir? Bueno, li poden dir que el fet que sigui car també és perquè l'oferta en aquest moment també és reduïda. També hem de dir que els costos de producció també són una mica més grossos, que el benefici mediambiental que donen els productes també s'hauria de comptabilitzar de qualque manera, que no podem fer ara en aquest moment en una entrevista una defensa del que és el model global en producció ecològica, però hi ha algun producte que no ha una diferència tan grossa. També podríem posar l'exemple que molts de productes ecològics tenen més valor nutricional, tenen més matèria seca i la qualitat de salut també és millor. Ara, crec que la voluntat de l'agricultura ecològica no és fer productes cars, sinó fer productes bons i respectuosos amb el medi ambient. We'll be right back.
també Can, també Can Ecològica en podeu trobar. Aquí hem trobat una parada on s'han juntat la vedella d'Escaparó, que és d'en Pere, ara en parlant bé, i me de les cabanasses. Són dos, un ramader que fa me, un altre que fa vedella, que és en Pere, que s'ajunten normalment en aquestes diades, eh? Sí, molt juntament amb aquestes diades i col·laborem. Ell, per exemple, té una furgoneta frigorífica per traginar la carn des de l'escorxador en els domicilis de la gent, ho feim venta directa i col·laborem. Ell té garriga que les ovelles no li acaben de fer net, jo duc vaca mallorquina allà que pasturen i anem, mos ajudem entre nosaltres. Per cert, Pere, supos que heu de seguir qualque control o vos fan qualque inspecció per demostrar que aquesta carn és ecològica, no? Primer, t'has d'inscriure en el CBPAE, que és el Consell Balear de l'Agricultura Ecològica. Ells te venen a fer una inspecció. A partir d'aquest moment han de passar 2 anys perquè la finca sigui ecològica. No pots tirar res de productes químics de síntesi, ni herbicides, ni donar piensos medicats, res. Totalment natural, pastures verdes i seques, directament pasturat i cap tipus de pinso. El darrer mes mengen un pot de gra, però gra, no farina, gra. On surt aquesta carn? Tant la de Esmè com la vedella? La gent que mos coneix mos telefona, dóm un mè és més fàcil perquè té bastantes ovelles i avisant un parell de dies abans pot tenir la carn del mè. Va incrementant la demanda d'aquest tipus de carn? No, jo no tenc la carn que demesté per la gent que me'n demana. I doncs ja està bé així, no? Està molt bé, està molt bé. I del mè, com que hi ha molta més gent que cria menys, doncs hi ha no hi ha tanta demanda perquè hi ha molta gent que en fa. Però ara estan amb una iniciativa perquè les carnisseries que malament no estiguin inscrites en ecològic puguin vendre el mè ecològic perquè han trobat un sistema per marcar la canal d'alt a baix, allà on un mes està allà al mig, van tallant i sempre queda la marca de que és ecològic. Així que mora és la bellesa de Porreres, com bé sabeu qui seguiu aquest programa i qui seguiu, evidentment, els mitjans de comunicació i la informació en general. Així que, una vegada més a Porreres, perquè aquí teniu una marxa, una activitat i una idea de fer coses que fa por. Sí, és la novena edició d'aquesta diada. La veritat és que estem contents de poder donar-li continuïtat, ja està consolidada. I quan dic, jo reivindic que ara que hi ha un canvi de govern, sigui qui sigui que entri a l'Ajuntament, doncs que seguirem lluitant per donar suport als productors ecològics. De tota manera, així que serà la candidata pel PI en aquest cas. Sí, jo m'ho tornaré a presentar, vull dir, però sí que ho vull fer extensiu perquè considero que són uns productes molt, molt concrets, molt específics, que no fan competència en el comerç local i que val la pena que se donin a conèixer i se sàpiga la feina que duen, perquè duen molta de feina els productors cultivar. Efectivament, i siguin els colors que siguin, que governin Porreres la pròxima legislatura, que continuïn amb aquesta diada, aquest és el missatge, no? Sí, sí, és així. Anem a veure, Xisca, has comprat qualque cosa, i després te faré una pregunta més compromesa, però en principi, has comprat qualque cosa avui? Sí, no ho duc en la mà perquè ve d'això, no haver-ho de passejar tot el temps de la diada, però sí, he comprat unes espècies per fer cuscús, que fan una oloreta molt bona. Després vi i un pa d'espècies que també m'ha fet molt de talent, a veure m'ho provarem, perquè no ho havia menjat mai. I l'altra pregunta, més compromesa de tal vegada. Acostumes a utilitzar productes ecològics? Sí, sí, la veritat és que sí. Encara a la gent li costa, però jo, per exemple, hi ha gent que té problemes per fer digestió, jo tinc un problema que no puc prendre lactosa i jo prenc llet de motla ecològica. Vull dir que els dematins sí que consumes aquest producte i la veritat val la pena. Jo crec que la gent encara molt falta conscienciar-nos amb aquests productes. És veritat que són un poc a cas, però quan xerres amb els seus productors t'expliquen el per què que surten. En Mateu, precisament, mos ho ha explicat. I val la pena que els aprenguem a consumir, que aprenguem sabre que coneguem com se fabriquen, com se duen a terme i després serem conscients que realment són productes sants que mos convenen i que val la pena que els utilitzem.
En Mateu mos ha dit, hem parlat amb en Mateu, com amb en Mateu Ginard, com a president d'APAEM, que és l'associació que ho organitza. Però quina és l'aportació de l'Ajuntament en aquesta diada? Com que APAEM no té cap tipus de subvenció econòmica per dur-la a terme, el que fem des de l'Ajuntament és aportar tots els béns personals i materials que podem perquè se faci. Des de disposició de tot el personal de l'Ajuntament a tot el que tinguem perquè se pugui fer aquesta fira. Què t'apareix el lema «Som el que sembrem»? És que realment és així, aquest lema se pot aplicar a moltes coses, no només en aquesta diada ecològica, sinó ahir vàrem fer les jornades d'estudis locals i jo vaig aprofitar per fer la cloenda dient que som el que sembram, que hem de ser conscients d'on venim, de lo que som i lluitar per aquestes coses. De Ratxisca, moltíssimes gràcies i sort per les setmanetes que venen. Molt bé, moltes gràcies i aprofiteu per fer una passejadeta per Porreres. Ja fa unes setmanes la Mireia ja va sortir a Rodamont. Vàrem visitar les bodegues que han millorat, l'Algaida, ens va explicar un poquet la feina que feien, però com que avui l'han trobada aquí, en aquesta diada, te faré una pregunta molt senzilla. Jo no te diria que ho sàpiga perquè quedarà com a pedant, però supos que hi ha gent que no sap. Bé, un vi, quina diferència hi ha d'un vi ecològic i un no? Explica-m'ho. I és molt fàcil la diferència que hi ha. En altres hores de cultivar rem, no utilitzant productes químics. És a dir, a l'agricultura nosaltres fem una agricultura totalment natural i a l'hora d'elaborar vi també. Perquè fins ara hi havia vins procedent d'agricultura ecològica, perquè el món del vi no estava molt legislat, però ara ja podem fer vins ecològics totalment. La meva pregunta és, feis una línia de vi ecològic o és tota la producció que feis? Tota. Nosaltres creiem que si tu fas ecològic perquè creus amb el que fas i és com una mentalitat, una manera de viure. Per tant, poden dir que tots aquests vins que tenim aquí, qualsevol que la gent trobi de Camp Majoral és ecològic. 100%. Garantit? Molt garantit. Si no, és que imagina't segell i tenim inspeccions. Vull dir que està ben segur, tot ecològic. Molt bé, gràcies Mireia i bona diada. Igualment, us he jugat molt. Hem començat el programa amb en Mateu Ginard i encara no hem acabat amb ell. Ara l'hem agafat un moment, hem entrat en el hall de l'Ajuntament, perquè, a part del que ell ens ha dit, d'aquests expositors, d'aquests agricultors, d'aquests restaurants que hi participen, hi ha coses paral·leles, no? I aquí en tenim una mostra. Això és un concurs, que avui heu entregat un premi, que fan les escoles per què? Per quin objectiu? No, l'objectiu fonamental és, primer de tot, que les escoles participin de la diada, oferim a les escoles que poden participar en el concurs de dibuix per tal de poder triar el dibuix que formarà part del cartell anunciador de la diada. És una manera també que dins les escoles entri a la idea de l'agricultura ecològica, llavors també és una manera perquè els al·lots reflexionin un poc sobre aquesta idea. Enguany, si vols fixar-vos, la majoria de cartells tenen oliveres. Per què? Bé, bàsicament perquè enguany hem volgut fer una diada específica sobre l'oli d'oliva. És a dir, hem de tenir en compte que l'oli és un gran captador de productes químics i l'oli ecològic tindria un avantatge molt gros sobre els olis convencionals perquè estaria net d'aquests productes químics que s'acumulen en els greixos. I, a més, perquè donar un poc de suport a aquells productors que fan l'esforç de fer un oli de qualitat amb agricultura ecològica. Per cert, Mateu, quina escola o quin institut ha guanyat enguany? Enguany ha guanyat. Quin alumne? Sí, tenim alumnes de Marratxí, tots tres. Els tres primers premis són de Marratxí. Sí, veiem, el primer del Liceu, segon també, i el tercer... El Castell Llobera de Marratxí. Sí, sí. És curiós, dues escoles de Marratxí han guanyat el primer, segon i tercer premi. Sabeu que el fet que sabien que un marratxiner vendria a fer el programa... A part de bromes...